Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, una salutació molt cordial a Joan Majó, president de la Fundació Ernest Lluch i company del Consell de Ministres de l'Ernest. Una salutació també als companys i companyes que ens acompanyen, que ens acompanyaran com a ponents en aquest acte, a la Laia, a la Cristina, a la Sandra, al Salvador i al Miquel, i a tots els amics i amigues que us connecteu per participar-hi. Un agraïment molt cordial també als responsables del Palau Macaya, al Jaume, al Sergi, moltes gràcies per la vostra col·laboració. Bé, dissabte va fer 20 anys que l'Ernest fou assassinat per ETA. Un crim injustificat i injustificable. Jo recordo perfectament aquella nit, feia només 6 mesos que m'havien nomenat primer secretari del PSC i a la tornada d'un sopar de treball parlant d'infraestructures amb responsables d'algunes de les institucions del país, em vaig trobar una trucada del Manel Frank, en aquell moment responsable de premsa del PSC, que em deia amb veu plorosa: han matat a l'Ernest. Ens vam trobar poc després amb el Pasqual, amb altres responsables del partit, tot just allà a les Corts, on s'havia produït l'assassinat, a casa seva, al pàrquing de casa seva. Bé, res no pot legitimar ni el seu assassinat ni la resta d'assassinats que van patir en un moment negre de la nostra història. ETA va voler fer mal, molt de mal, a ell, en primer lloc, a l'Ernest, a la seva família, als seus amics, als seus íntims. Va voler fer mal també a les institucions democràtiques, al país, a Espanya i a Catalunya. Va voler fer mal especialment també als socialistes. Però van voler fer mal a una idea, a una causa, que era la causa de la democràcia. És el que no podem perdre de vista, perquè quan l'Ernest clamava per al diàleg, per la pau i per la convivència, en aquest acte, tot just a Sant Sebastià, que veiem fa un moment, el que feia era defensar la democràcia i deslegitimar la causa cega i equivocada de l'organització terrorista. L'Ernest va morir, molts d'altres que també recordem avui també. Tanmateix, la democràcia al final va guanyar el combat i ETA va ser derrotada. El govern d'Espanya, el govern democràtic, va ser capaç d'acabar amb el terrorisme i obrir el camí llarg i lent per la pau i la reconciliació. Cal recordar també els protagonistes, que evidentment va ser el poble basc, fonamentalment el poble espanyol, però també els responsables polítics d'aleshores. En el cas del govern d'Espanya, de Rodríguez Zapatero i el seu vicepresident ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba. Recordar a Lluch, a l'Ernest i el seu és necessari, perquè la societat catalana i el conjunt d'Espanya no han d'oblidar el que va passar, el dolor inútil causat, la injustícia dels trets a la nuca, pretesament causats per la lluita contra una suposada opressió. Hem de recordar el que va passar per explicar a les noves generacions que cal que mantinguin viu el seu compromís amb la convivència democràtica. No hi ha democràcia sense demòcrates. ETA es va equivocar. No va ser una lluita contra l'opressió, va ser una lluita per la imposició d'unes idees, d'una doctrina que establia la diferència radical entre uns que tenien la raó i tota la resta que estàvem equivocats. Una diferència que només es podia resoldre, segons ells, matant els diferents. ETA es va equivocar també pensant que podia vèncer l'Estat. Matava per amenaçar, per posar les nostres institucions democràtiques de genolls, per atemorir-nos a tots, en definitiva. I ETA va perdre el combat. Però la democràcia és un sistema fràgil
necessita molta cura, molta atenció. Necessita regles de jocs compartides, mecanismes per garantir-ne el seu respecte, procediments també per modificar, adaptar i millorar aquestes regles de joc que conformen l'estat de dret. Necessita especialment una cultura política que era tot just el que promovia l'Ernest Lluch, la cultura del diàleg, de la negociació, del pacte, és a dir, l'essència mateixa de la política. En democràcia tothom pot defensar els seus projectes polítics. Tothom, és legítim, però no els pot imposar. Ha de guanyar la confiança dels ciutadans i les ciutadanes per mitjà del vot i ha d'actuar respectant les regles de joc. Les pot canviar si disposa d'una majoria suficient per fer-ho, però no pot prescindir-ne apel·lant només a la seva raó o a les seves conviccions. Avui recordem a l'Ernest Lluch com a víctima d'ETA, però el record de l'Ernest és molt més que això, bastant més que això. És el record del ministre de Sanitat que va fer possible la universalització de la sanitat pública d'Espanya. És el del dirigent del PSC, fundador del Partit dels Socialistes. És el professor, és l'intel·lectual. Perquè l'Ernest Lluch, s'ha dit moltes vegades, era un personatge polièdric. Polític, sí, economista, també, professor, també, culer apassionat, també melòman, estudiós de la música i de la seva història, principal impulsor del Festival de Torroella, que encara avui perdura. Però el que millor explica la seva trajectòria és una mica la seva actitud davant la vida. És el conversador, és l'home curiós que llegia, que estudiava, que pensava, que explicava, que escrivia. Una persona afable, intel·ligent, de mentalitat oberta i compromès des de les seves conviccions amb els més febles i amb el seu país. La Fundació Campalans, amb la col·laboració de la Fundació Ernest Lluch, hem volgut compartir aquest acte d'homenatge en el 20è aniversari de la seva mort, per mantenir viu el seu record, però també per defensar el seu llegat. Intervindran en aquest acte, que no hem pogut fer presencialment com hauríem volgut, les següents persones. A continuació, el Joan Majó, president de la Fundació Ernest Lluch, i després la Laia Bonet, la Cristina Gallach, la Sandra León, el Salvador Illa i el Miquel Iceta. Voldria donar les gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència i passaria la paraula a continuació agraint-li, com no, la seva col·laboració a l'amic Joan Majó. Joan. Moltes gràcies i una salutació a tots els que ens esteu seguint. Jo, evidentment, em sumo plenament i, per tant, no ho repeteixo, a les paraules de benvinguda i d'agraïment que ha fet el president de la Fundació Campalans i el president també de la Generalitat en el seu moment. Per tant, la meva intervenció voldria fer 4 coses. Expressar un sentiment, fer una explicació, expressar un altre sentiment i una mirada al futur. El primer sentiment, i que no us estranyi, no m'agradaria o m'agradaria no haver d'estar aquí. Em hagués agradat no estar aquí. I si l'Ernest fos viu, jo no estaria aquí. Per què? Perquè no existiria la Fundació Ernest Lluch, perquè jo no seria el president de la Fundació Ernest Lluch i, per tant, no estaríem aquí commemorant el seu record. Per tant, no puc no expressar aquest sentiment d'una certa molèstia d'haver d'estar aquí per aquestes causes. Una explicació. La Fundació Lluch es va crear, jo no hi era en aquell moment, francament,
es va crear amb una triple finalitat que ha anat evolucionant precisament al llarg d'aquests no 20 anys, sinó 17 o 18 anys. En primer lloc, per recordar la persona de l'Ernest. En segon lloc, per recollir el seu llegat. Un llegat molt ample, tant de paraules com d'escrits, com de publicacions en llibres, en diaris, en mitjans de comunicació, i un llegat, a més, molt complex, molt ampli, que agafa l'economia, la política, el futbol, la cultura, la música. És a dir, era, com ja ho sabeu, un home enormement, no preocupat, sinó interessat per moltes d'aquestes coses. Per tant, el record, el llegat i, en tercer lloc, també, i això s'ha anat d'alguna manera reforçant aquests últims anys, la voluntat que aquest llegat no només sigui conegut, sinó que sigui utilitzat. Per què? Perquè hi ha molta cosa que no és purament recordar el passat, sinó que és d'alguna manera aplicable al futur. Val la pena que tots sapigueu que aquestes són les intencions de la Fundació i que, per tant, estem al servei de totes aquestes voluntats. El tercer sentiment és de satisfacció, i ho dic amb molta claretat. Aquests 20 anys, aquesta commemoració dels 20 anys, està servint d'alguna manera perquè la figura i el record de l'Ernest Lluch torni a ser quelcom de tots nosaltres, no només dels que podien ser amics o companys polítics o d'això, sinó del conjunt de les persones del nostre país. I quan dic el nostre país no vull dir només en el cas de Catalunya, perquè l'Ernest va tenir influència en molts altres llocs arreu de l'Estat, però molt especialment aquí. I per tant, hem vist amb satisfacció que les coses que algunes a partir de la nostra iniciativa, altres com la d'avui a partir de la iniciativa de la Fundació Campalans i moltes altres a partir d'altres iniciatives, s'han posat en l'espai mediàtic durant aquests últims dies. I això ens permet pensar que en Lluch passa a ser una persona de tots i una persona que tots aprecien i que tots volen seguir. I l'últim aspecte d'aquesta explicació, d'aquestes explicacions que volia fer i d'aquests dos sentiments que he dit, l'últim aspecte és que no podeu pensar fins a quin punt alguns dels seus legats són aplicables a la nostra situació actual. I aquesta és una de les raons, per exemple, que la majoria de les activitats de la Fundació consisteixin en diàlegs. Fem moltes coses, però gairebé totes hem fet diàlegs aquí, en aquest mateix edifici en el que estem ara, i n'hem fet molts. Hem fet diàlegs a València, hem fet diàlegs a Saragossa, hem fet diàlegs a Madrid, que no m'estranyaria que ara, a través potser d'iniciatives d'alguns dels que parlaran després, es tornin a revifar. I, per tant, crec que és la nostra obligació, i ho serà, que aprofitem aquest moment del 21 de novembre del 2020 per assegurar que els propers anys el legat
de l'Ernest encara és més operatiu i útil per a la nostra societat. Agraeixo molt a la Fundació Campalans, en nom de tots els de la Fundació Ernest Lluch, per la invitació i la demanda de col·laboració que vau fer, que l'heu tingut plenament, i ja suposo que ets tu, president, qui has d'anar donant la paraula en els altres i no pas jo. Moltes gràcies. Gràcies, Joan, per les teves paraules. Ara, a continuació, donaríem pas a la intervenció de la Laia Bonet, que és la tercera tinenta d'alcalde de l'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies, president. Bon vespre i moltíssimes gràcies per haver-me convidat a participar en aquest homenatge a l'Ernest Lluch, que, com deia, organitza la Fundació Rafael Campalans i la Fundació Ernest Lluch. Com recordaven ara el president Montilla i en Joan Majó, avui som aquí 20 anys després, perquè la petjada de l'Ernest a la societat catalana és fonda. L'Ernest representa, com molts pocs al nostre país, els valors de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat, a la que referia en el seu manuscrit editat per la Fundació Campalans. És a dir, representa els valors també del socialisme democràtic i del socialisme català. Avui som molts a parlar i a la meva intervenció voldria posar l'accent en el valor del diàleg, que en Joan Majó ara en parlava. El diàleg com a premissa, el diàleg com a actitud i el diàleg com a eina. Com s'ha dit i escrit a bastament, l'Ernest va ser un gran intel·lectual i un gran polemista. És a dir, un amant de la conversa i un defensor radical del diàleg com a eina política. I aquesta defensa del diàleg és un element essencial del seu llegat, que és plenament vigent i que cal seguir reivindicant en el context que vivim avui, per una profundíssima polarització política que nega massa sovint el diàleg. Avui fa 20 anys de la manifestació que va inundar el Passeig de Gràcia, 3 dies després d'aquell assassinat. Una manifestació de rebuig a l'atemptat que es va convertir en un clam pel diàleg. El 23 de novembre d'ara fa 20 anys, de l'any 2000, el Passeig de Gràcia de Barcelona es va omplir com no s'havia tornat a omplir des de l'11 de setembre del 77. Hi havia hagut altres manifestacions, també contra el terrorisme, però aquella era diferent. I per això també va acabar de manera diferent. S'hi respirava consternació, però també ràbia. Ràbia contra ETA, que havia tornat a matar després de la treva. Però també ràbia per no haver sabut trobar la sortida, per no haver sabut aprofitar l'oportunitat que s'havia obert 2 anys abans, quan el govern Aznar es va asseure a negociar amb la banda armada i no es va trobar una solució que conduís a la fi del terrorisme i la dissolució d'ETA. Aquell vespre de novembre, quan ja semblava que l'acte s'havia acabat, va sorgir la veu de la Gemma Nierga, que ara escoltàvem en el vídeo que introduïa aquest acte, que ens va representar a tots els que volíem solucions. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor, va dir dirigint-se al president Aznar i als ministres del govern central que havien vingut a la manifestació, en castellano, para que me entiendan todos, deia. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. 6 paraules que resumien un estat d'ànim. 6 paraules que van caure en un sac trencat. Però que uns anys després el govern Zapatero i els discrets negociadors socialistes bascos van reprendre per aconseguir la fi d'ETA, la fi del terrorisme i, finalment, la pau al País Basc. Aquelles paraules no van agradar al govern Aznar i probablement tampoc massa al govern Pujol. Era una manifestació i un discurs que no havien controlat. Era una manifestació i un discurs que no representaven el sentir d'aquells governs, però sí el sentir d'una ciutadania cansada de la falta de solucions. Havien matat l'Ernest i l'endemà de l'atemptat, Nicaragua, la seu del PSC es va omplir de gent, dins i fora. El carrer era ple. Havien matat en Lluch i 2 dies després s'omplia el Passeig de Gràcia. Aquella manifestació ben aviat es va convertir en un símbol. Després en vindrien d'altres, també més grans,
però crec que aquella ha quedat gravada en l'imaginari col·lectiu com la manifestació a favor del diàleg. Un diàleg al que s'hi va sumar plenament la ciutat de Barcelona, que és i ha continuat sent promotora dels ponts i del diàleg necessari entre els que defensen posicions enfrontades. Diàleg com a premissa necessària per arribar a qualsevol acord. Diàleg com a actitud, fins i tot amb aquells que neguen la diversitat social i et consideren un amic i no només un adversari. Diàleg com a eina política per construir futurs viables i evitar l'enrocament estèril. Diàleg encara i malgrat. Sense diàleg no hi ha política, ho deia ara el Joan. I sense política no hi ha solucions. La democràcia necessita del diàleg polític per arribar a acords i resoldre conflictes. I sovint no n'hi ha prou en votar. L'expressió de preferències per si sola no resol un conflicte, si després els representants elegits no poden dialogar entre ells. La democràcia sense política en un país dividit pot portar al bloqueig. I això és quelcom que els darrers anys massa persones han oblidat, tant a Catalunya com a Espanya. Seguim vivint polèmiques estèrils sobre si s'ha de parlar o negociar amb aquest o amb l'altre. Els mateixos que diuen ara que no s'ha de parlar amb Bildu, ahir deien que no s'havia de parlar amb l'independentisme català. I demà diran que no s'ha de parlar tampoc amb l'actual president del govern ni amb el seu vicepresident. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou de negar una vegada i una altra la possibilitat de parlar amb els altres. Per això crec que avui hem de reivindicar el diàleg i l'Ernest Lluch, perquè ell va donar la cara davant dels que li negaven la paraula, com ho va fer en aquell míting a Donosti, que també sortia en el vídeo que encetava aquest acte durant les municipals del 99 de la mà de l'estimat O'Donnell Lorza. Un míting que tots tenim gravats a la retina amb aquell gritar, perquè mientras gritáis no mataréis. Ara ja no maten, fa anys que no ho fan. Però si encara ara no ha arribat l'hora de parlar amb els seus hereus, quan arribarà el moment? Jo crec que aquesta és la lliçó que vam aprendre de l'Ernest, la lliçó del diàleg. I per tant crec que n'hem de ser dignes i que hem de mantenir tots els ponts oberts sempre. Ens segueixen fent molta falta. Moltes gràcies. Gràcies, Laia. Ara, a continuació, donaríem pas a la Cristina Gallach, que és secretària d'Estat d'Afers Exteriors, Iberoamèrica i Carib. Avui congregats per aquest moment, sens dubte, tan emotiu i que no podria només que agrair el fet que m'hi hagueu convidat a dir unes quantes paraules. Us recordaré un dels viatges més tristos que jo recordo haver fet és precisament l'endemà de l'assassinat de l'Ernest, quan amb el Javier Solana anàvem cap als Balcans, en aquelles gires que es feien constantment l'any 2000, precisament per això, per acabar o assegurar-nos que la pau tan feble es podia enfortir en aquella regió. I us puc dir que era l'endemà mateix de l'assassinat de la nit, al matí, a primera hora, agafàvem un avió de Brussel·les cap a Prístina, després cap a Belgrad, etc. I si hi havia un sentiment en aquell petit avió on anàvem els representants de la Unió Europea encapçalats per el Javier, doncs tothom estava somicant perquè el que anàvem a fer nosaltres ho havia fet tantes vegades l'Ernest i ho havia fet per arribar a la situació tan dramàtica de la seva mort. Per tant, permeteu-me compartir aquest moment d'un viatge tristíssim i un viatge bàsicament per enfortir el que havia estat la seva gran missió política de l'Ernest després de l'energia que tenia, amb l'energia que tenia i els coneixements de donar solució als problemes a través del diàleg. Permeteu-me també dir que
el diàleg, i ara enllaçarem la situació actual, va sempre precedit, acompanyat. L'Ernest escoltava i si no escoltem no podem dialogar. I aquesta és una de les coses, de les situacions que ara, en aquest món complex de les relacions internacionals, que tenim tants conflictes, etc., ens manca. Ser capaços d'escoltar, sobretot d'escoltar els qui tenen posicions polítiques diferents, els qui tenen trajectòries diferents, però que són absolutament necessaris perquè arribem a resultats. Per tant, les paraules que heu dit sobre diàleg i el que representa l'Ernest sobre el diàleg, a mi m'agrada afegir-hi que en aquest moment precedeix el diàleg la voluntat d'escoltar. Mai havíem tingut tanta necessitat de voluntat d'escoltar com ara, però a tots els nivells, a Catalunya, a Espanya, en tots els escenaris internacionals on ens movem, que tenim posicions moltes vegades molt diverses i si no fem aquesta voluntat, no tenim aquesta voluntat d'escoltar, doncs no ens en sortirem. I us vull recordar també una altra anècdota que jo la vaig viure amb l'Ernest, que era al principi dels anys 80, en un acte polític que jo vaig haver de cobrir com a periodista a Ripoll, que era enmig de la polèmica de la LOAPA, que aquests dies també se n'ha parlat, i me'n recordo molt com ell es dirigia als assistents a l'acte enmig de la controvèrsia de quines eren les posicions que havia de tenir el socialisme català respecte d'aquest episodi tan complicat. I bàsicament l'Ernest em va dir al final, com a periodista, i m'hi vaig haver d'escoltar, has vist? M'hi vaig haver d'acostar, has vist? S'ha d'escoltar tothom. S'ha d'escoltar tothom, però ens en sortirem. Bé, només per concloure, una petita frase que d'alguna manera ha quedat dita aquí, i és que mai tanta gent a Barcelona havia compartit un silenci tan profund, que sigui el silenci de tots els congregats els que ens porti a escoltar i a dialogar com l'Ernest ens va ensenyar. Moltes gràcies. Sí, ara donaríem pas a la intervenció de Sandra León. Sandra. Hola, bona tarda a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la invitació a la Fundació Ernest Lluch i a la Fundació Campalans. És un plaer participar d'aquest homenatge. El que faré jo avui serà vincular dues dimensions del pensament d'Ernest Lluch, la dimensió de la convivència, ja ho he comentat, del diàleg, de la convivència entre persones, de la cohesió, amb una altra dimensió com és el debat territorial, que és la convivència entre territoris, en el marc del debat actual sobre la polarització i els seus efectes a l'estat federal. I m'agradaria presentar una breu reflexió apropant-me en aquest tema des d'un punt de vista molt de l'Ernest, que és el punt de vista acadèmic, des d'un debat no normatiu, sinó empíric, és a dir, fonamentat en els estudis en el que sabem fins ara de la polarització i dels seus efectes sobre els estats federals i descentralitzats, i també des de la seva perspectiva, si em permeteu, ell que era una persona que explicava les coses amb tanta cura, amb tant detall, per diferenciar els conceptes i per presentar les coses d'una manera sistemàtica i diferenciant causes i conseqüències. Per això mateix m'agradaria començar per parlar del concepte de la polarització, del qual es parla força sovint a la societat, i una mica obrir la capsa negra que de vegades suposa la utilització d'aquest terme. Aquest terme, en principi, hem de definir de què es tracta la polarització, si estem pensant que es polaritzen les persones, l'opinió pública,
si es polaritzen les elits polítiques, si les elits condicionen a l'opinió pública o és al contrari, són les persones, la ciutadania que es polaritza i condicionen a les elits. Però més important de qui es polaritza potser és com es polaritzen o quins són els conceptes que engloba la polarització. I n'hi ha dos importants. Jo crec que l'Ernest estaria molt preocupat per un d'ells. El primer d'ells no és tan preocupant com el segon. El primer és el concepte de la polarització ideològica. La polarització ideològica és bàsicament les diferents preferències que hi ha a l'opinió pública sobre temes de polítiques públiques, sobre la sanitat, l'economia, l'educació o el debat territorial. En cert sentit, tenir una mica de polarització no és dolent, en el sentit que la competició política necessita d'una diferenciació ideològica. Però hi ha un altre tipus de polarització, que és la polarització afectiva, que sí que és preocupant. La polarització afectiva tracta dels sentiments, de les emocions que ens provoquen els col·lectius, els grups, les persones que no pensen com nosaltres o que considerem d'un grup diferent, ja sigui per raça, ja sigui per partit polític o per una altra característica. De fet, ara, per exemple, es parla del Brexit com una nova font de divisió social al Regne Unit, una nova font de creació de polarització. Doncs aquesta segona forma de polarització sí que és important perquè debilita la confiança de les institucions, la confiança interpersonal i és la que pot fins i tot tenir un efecte en el compliment de les normes. Si un pensa que les normes, d'allà d'on provenen aquestes normes, és un grup no legitimat, diguem-ne. Llavors, segurament l'Ernest estaria més preocupat per aquest segon tipus de polarització afectiva, que i ara passaré ja a explicar una mica com és el cas d'Espanya. El cas d'Espanya, tant en el sentit de la polarització afectiva com la ideològica, en termes comparats, és un cas que destaca fins i tot per damunt de casos com el dels Estats Units, que sempre coneixem per la premsa com un dels països més polaritzats. Doncs bé, els pocs estudis que tenim ara mateix a nivell comparat a les democràcies multipartidistes d'Europa ens indiquen que Espanya, efectivament, és un dels països amb més polarització ideològica, és a dir, la gent pensa més diferent sobre qüestions relacionades, sobretot, per exemple, amb el debat territorial, com ja ho podeu imaginar, però també en termes de polarització afectiva. Bé, la part més important d'aquesta breu reflexió té a veure amb les conseqüències. Ja he parlat una mica de la diferenciació entre les conseqüències de la polarització ideològica i l'afectiva, però m'agradaria centrar-me més en les conseqüències per als països descentralitzats o quasi federals o federals. La polarització té un efecte molt negatiu en les democràcies parlamentàries en general, perquè les democràcies parlamentàries actuals, els nivells de polarització, els nivells de fragmentació són molt alts i, per tant, tenim moltes dificultats per arribar a acords que són necessaris per formar majories en entorns més fragmentats. Però són especialment negatives les conseqüències de la polarització en un estat quasi federal com el nostre, o un estat descentralitzat, perquè el fonament d'un estat descentralitzat és la cooperació i la col·laboració intergovernamental. És a dir, que els engranatges d'un estat descentralitzat com el nostre només funcionen amb unes dosis de lleialtat institucional i de voluntat de cooperació que no s'adonen que no les tenim quan hi ha un context molt polaritzat. En tots els països federals descentralitzats, els mecanismes de cooperació intergovernamental depenen fonamentalment dels partits polítics, de la congruència de partits a un i altre nivell. Si la relació entre els partits polítics no funciona, malauradament, el federalisme tampoc funciona molt malament i hi ha alguns investigadors experts en la matèria, com Levinsky, fa poc a una entrevista mencionava la polarització com una de les causes que no hagi funcionat bé el control de la pandèmia o la gestió de la pandèmia en alguns països com els Estats Units, i també parlava d'Espanya com un cas on la polarització havia afectat la gestió de la pandèmia.
Però el segon motiu pel qual és important intentar indagar, intentar explorar les conseqüències de la polarització d'un estat descentralitzat, quasi federal com el nostre, és que d'entrada a un país federal el control dels polítics, el control de la gestió del govern ja és difícil. N'hi ha molts estudis que analitzen, per exemple, les dificultats de la claredat de responsabilitat quan tenim diferents administracions encarregades de competències sobre un mateix àmbit. També hi ha estudis que demostren que el joc polític de passar la pilota, de responsabilitzar a una administració que no és pas responsable objectivament en termes de competència, també es produeix entre els votants, entre l'opinió pública, i això, evidentment, debilita el control dels governs perquè debilita la connexió entre el que fan els polítics i la rendició de comptes, que és tan important pel bon funcionament de la democràcia. Doncs si aquestes dificultats que d'entrada ja formen part de com opera la democràcia als estats federals, se li afegeix la polarització, això té un efecte molt negatiu en el sentit que les nostres identitats polítiques acaben sent molt més rellevants a l'hora d'avaluar els governs. És a dir, que la polarització acaba intensificant el filtre de les nostres ulleres ideològiques, de les ulleres amb les quals intentem entendre el món, intentem avaluar els governs, intentem que es produeixi la rendició de comptes. I ja per acabar, m'agradaria, a banda de la polarització, crec que hi ha un repte molt important al qual s'enfronten els estats federals, que té a veure amb un moment de crisi com l'actual, en un moment de tensió, en un moment de repte. Sabem que els estats federals, quan passen una crisi, la crisi suposa per ells un repte de coordinació extraordinari i, evidentment, la coordinació en sistemes on hi ha molta participació dels diferents actors polítics, com són els sistemes federals, on el poder està fragmentat verticalment. En aquest sistema, la cooperació i la col·laboració és més costosa i en moments de crisi es pot produir un impacte amb un xoc exogen, com pot ser el de la pandèmia, es pot produir un impacte en les preferències de la població sobre quin model volen territorial. I en aquest sentit hem fet un petit estudi. Fa poc estem estudiant si la pandèmia, el xoc de la pandèmia i el repte de coordinació a l'estat autonòmic ha incrementat les funcions recentralitzadores i hem analitzat aquest fenomen, hem fet un experiment, analitzat si la gent que està més preocupada per la coordinació i cooperació intergovernamental en un moment de crisi té unes preferències més intenses per una recentralització del poder que garanteixi que les coses en un moment de crisi, que la resposta és més ràpida. Això ens deixa amb un interrogant sobre els moments de crisi com moments de possible canvi, de possible pressió sobre les estructures descentralitzades, de possible recentralització i d'un període que s'obre possiblement per un canvi de model, si les preferències continuen, hi ha actors polítics que s'aprofiten d'aquesta pulsió recentralitzadora que pot desestabilitzar aquest difícil equilibri en què tots els estats federals funcionen entre autonomia i coordinació. Bé, ho deixo aquí dir que en un clima, en un context on tenim unes pulsions de polarització, on tenim reptes de coordinació dels quals acabo de parlar, es fa més necessari que mai un discurs com el de l'Ernest, un discurs d'equilibri, un discurs que compensi aquestes forces. I, per tant, dono l'enhorabona a la Fundació Ernest Lluch perquè la seva fer-se ressò del pensament d'Ernest Lluch és més necessari que mai
i felicito, per tant, que contribueixin a aquesta part tan necessària del debat. Moltes gràcies, Sandra. Ara, a continuació, passaria la paraula a aquell que quasi 20 anys després de l'assassinat d'Ernest Lluch va passar a ser ministre de Sanitat tot just ara fa 11 mesos, si no m'equivoco. És Salvador Illa, qui d'alguna manera agafa, diguem, el relleu i els reptes en un moment molt diferent, el de l'any 82, d'aquells que va tenir l'Ernest Lluch. Ministre, tens la paraula. Moltes gràcies, president Montilla, i començo amb un triple agraïment. En primer lloc, a la Fundació Rafael Campalans per l'organització d'aquest acte de record a Ernest Lluch. En segon lloc, pel fet que m'hagueu convidat a participar-hi, cosa que em fa m'honora molt. I en tercer lloc, a la Fundació Ernest Lluch, aquí representada per Joan Major, per tota la feina que fan de mantenir viu aquest llegat tan important del nostre estimat Ernest. El president Montilla, que 20 anys després, uns anys després em trobo jo com a ministre de Sanitat en un moment molt especial, molt excepcional, d'una pandèmia que fa com a mínim més gran en un període de 100 anys, però un moment justament que posa de relleu el valor del llegat d'Ernest Lluch en diferents camps, en particular en matèria sanitària. Posa en valor la clarividència de l'Ernest i el seu equip, també del govern del que ell formava part, del govern socialista de Felipe González, en desplegar un sistema de salut públic universal i gratuït i en posar els fonaments del que ha estat, al meu entendre, una de les polítiques públiques més exitoses en els 40 anys de democràcia del nostre país, per no dir la més exitosa de totes. El coratge de fer-ho, l'habilitat per saber sortejar les dificultats que van ser-hi importants en vèncer resistències, en vèncer inèrcies i en posar-ho en mà, i va acabar evidència de fer-ho amb uns fonaments dels que encara avui en vivim. En particular, en vull destacar dos, o tres. L'encert de comptar amb una xarxa molt capil·lar d'atenció primària i de no confondre l'assistència sanitària únicament amb l'assistència hospitalària, i això que avui sembla obvi i que, a més, aquests mesos de pandèmia ho han tornat a posar de manifest, no és tan fàcil, no era tan fàcil de veure-ho en el moment en què es posaven els fonaments d'aquest sistema nacional de salut. En segon lloc, no oblidar que en àmbit sanitari es tracta no només de curar, sinó de prevenir, i per tant també, ni que fos de forma incipient, posar les bases d'un sistema de prevenció, d'un sistema de salut pública i també els elements de l'Institut de Salut Carles III de pensament i d'investigació per fer-ho possible. I en tercer lloc, el fer-ho compatible amb un naixent estat compost. La Sandra ens ha gosat sobre les dificultats de dirigir pandèmies o situacions de crisi o d'emergència en un estat compost. Bé, doncs ell desplega i crea aquest sistema públic de salut universal i gratuït fent-ho compatible amb un estat de les autonomies que començava a néixer. I per tant també allà es posen les bases, per exemple, del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, d'aquesta eina de coordinació, en principi el fòrum aquest de lleialtat entre les diferents instàncies de govern que ha de servir per dirigir i coordinar aquest sistema i que ha cobrat una rellevància inusitada durant aquests mesos de pandèmia, no només pel nombre de reunions que hem fet, que són pràcticament setmanals i en superen més de la seixantena de reunions, sinó per les decisions que s'hi han pres. Per exemple, en matèria d'accions coordinades en matèria de salut pública n'hem pres ja sí, algunes d'elles tan rellevants com decidir fer un pla únic de vacunació que demà presentarem en el Consell de Ministres, o, per exemple, d'arribar a un acord per recuperar l'educació presencial que, de moment, i toquem fusta, està donant bons rendiments. Per tant, clarividència en posar en marxa els fonaments d'una política
pública de les més exitoses que hi ha hagut i en fer-ho en concordància amb un naixent estat compost i sense oblidar l'atenció primària i veient també la necessitat de prevenir. Però hi ha també una altra dimensió, que si em permeteu, dues dimensions més de l'Ernest, que tot i que també han estat ja comentades, a mi m'agradaria de remarcar. La primera, la de l'home polític, la del polític vocacional, la de la persona que tot i que professionalment és un acadèmic, té una vocació política que allà on va l'exhibeix sense contemplacions, sigui a Barcelona, sigui a Maià de Montcal, sigui a Donòstia, sigui a València, sigui dirigint una universitat, sigui fent de polític o sigui fent de professor universitari, i efectivament servint-se de l'instrument per excel·lència de la política en un context democràtic, que és el diàleg. Però també l'home que sap plantar cara, que justament dialoga perquè té posicions polítiques ben assentades, escoltar des de la seguretat del que ell ha pensat i elaborat i sap plantar cara. I a mi em segueixen posant la pell de gallina aquestes paraules que també ha abocat, em sembla que ha sigut a Baia, a Donòstia, dient crideu, crideu, que mentrestant no mateu. Per tant, un home que sap plantar cara, no ho oblidem, dialoga perquè té posició i sap plantar cara. I la tercera dimensió que és la d'un polític socialista, de conviccions socialistes, socialdemòcrata, que es manté fidel a aquesta trajectòria, que entén que la política, també en un context democràtic, es fa a partir dels partits polítics, que no són organitzacions perfectes, però que són organitzacions necessàries i que en tot cas ell posa sempre el seu gra de sorra, la seva intel·ligència, la seva capacitat de treball a intentar millorar i intentar apropar-les al que ell entén que haurien de ser. Per tant, també l'home lleial en tot moment al projecte socialista des de la seva militància al Partit Socialista de Catalunya, però sabent-se implicar en política espanyola i portant-hi aquest aire fresc que respira en els ambients acadèmics. El seu llegat és tan vigent que dos dels principals problemes que tenim avui al nostre país, un en l'àmbit sanitari amb la pandèmia i un altre en l'àmbit d'encaix territorial de Catalunya a Espanya, beuen del seu llegat. I tots voldríem tenir l'Ernest entre nosaltres perquè hi pogués dir la seva. El primer, beneficiant-se d'un sistema nacional de salut, les bases del qual va posar ell, i el segon, recordar la necessitat de tenir posicions clares però ser capaç de dialogar i d'enraonar. Moltíssimes gràcies per l'acte, moltíssimes gràcies per aquest record que entre tots continuem a mantenir viu de l'Ernest i també per haver-m'hi convidat. Bona tarda. Gràcies, Salvador, ministre, per la teva intervenció. I ara passaríem a la darrera intervenció d'aquest acte, donant pas a Miquel Iceta, el primer secretari del PSC. Miquel. Moltes gràcies, president Montilla, i em disculpo no haver pogut seguir el conjunt de l'acte perquè estava precisament en un altre dedicat a la lluita al combat contra la violència de gènere. I la veritat és que el risc de repetir-me és altíssim. Però una primera cosa que lliga amb les darreres paraules o les penúltimes paraules que ens adreçava Salvador Illa és que encara tenim tots la cosa de dir què estaria dient, què pensaria, què recomanaria l'Ernest, que és la mesura exacta del que el trobem a faltar. Han passat 20 anys des del seu assassinat i encara està vigent el que ens deia, encara l'enyorem i molt, i precisament perquè algunes de les coses de les que va defensar són permanents, gairebé m'atreviria a dir eternes. El diàleg, el coneixement, l'actuar, el voler saber, l'atrevir-se a vegades a saber, l'atrevir-se a anar a vegades també contracorrent. No era un home ortodox, era profundament heterodox i per això amb el PSC tenia una relació ben especial. Jo crec que en el fons de lleialtat profunda, que és la que et porta sobretot a contradir els teus quan creus que s'equivoquen o que no han copsat alguna perspectiva que tu tens claríssima. La veritat és que els valors de l'Ernest són valors permanents. Aquesta idea del catalanisme obert i inclusiu, quan un fa una mirada en el nostre país, doncs ens fa falta, ho necessitem. Hauríem de recuperar aquesta dimensió, aquest compromís enorme de l'Ernest
per la unitat civil entre els catalans, aquella idea d'un sol poble, i per tant evitar sempre qualsevol divisió en funció de llengua, de cultura, en funció d'origen, d'identitat. I per tant, la idea que el catalanisme és allò que ha de lligar l'argamassa d'una societat composada per moltes llavors, per molta gent vinguda de molts llocs i que aporta a cada un d'ells i d'elles una dimensió concreta, una dimensió personal única que es pot fondre en un conjunt precisament perquè el catalanisme relliga tot això. La idea federal, del federalisme espanyol, però també europeu i, si m'apureu, mundial. I al veure aquí gent que ha estudiat la governança multinivell, no veure la Sandra, veure la Cristina Gallach, veure la Laia des del poder local, veure un ministre d'Espanya, un president, expresident de la Generalitat. Aquesta idea dels objectius i els valors ens han de servir per alinear polítiques que s'han de desplegar en el terreny que cada una d'elles toca. Jo crec, sí, sempre abusem, no? Quan posem en paraules de l'Ernest o de qui sigui, que ja no està entre nosaltres, però jo crec que aquesta idea d'aquesta cogovernança que estem intentant vestir entre tots per afrontar la crisi de la pandèmia, doncs l'Ernest l'hagués valorat positivament. Bé, segurament ens diria que ens hem quedat curts, que no hem tingut prou en compte això, allò altre, però que l'orientació de fons segur que seria compartida. I després la idea de socialisme. Ell ens ha llegat aquesta definició que segur que algú ha utilitzat perquè la posem a tots els cartells, aquesta idea que el socialisme és portar la màxima llibertat, la màxima igualtat i la màxima fraternitat possible a les persones que viuen en societat. L'Ernest havia reflexionat molt sobre el contingut del socialisme i de l'esquerra. Era un home que, entre altres pensadors, valorava molt la figura del socialista italià Carlo Rosselli, que és, entre altres, fundador d'una escola que es deia el socialisme liberal, que alguns també han amalgamat amb la d'Indalecio Prieto, quan va dir que era socialista fuerte liberal. Sembla que era ahir en Rafael Jorba ens ho recordava en un article periòdico. Era un home molt atent als debats de l'esquerra italiana. Alguns han dit, jo crec que equivocadament, que era un home anticomunista. No era anticomunista. El que passa és que pensava que el comunisme tenia parts del seu projecte que estaven equivocats, que realment no aprendre de la llibertat, no prendre la llibertat com la principal palanca cap a la igualtat era un error. Però això no era ser anticomunista, sinó participar d'un debat de l'esquerra democràtica europea en un moment, a més, en què el Partit Comunista Italià estava evolucionant en una direcció molt clara, però ell era l'home que seguia dient que el socialisme italià, de Saragat, de Neni, era totalment vigent i que era més inspirador per les polítiques d'una esquerra democràtica i transformadora que altres corrents del pensament d'esquerres. És per tot això que el trobem a faltar. També el trobem a faltar perquè era punyetero, perquè precisament ens portava la contrària moltes vegades. Jo crec que sempre és d'agrair quan persones amb una personalitat tan forta, amb un compromís polític i un pensament tan determinats, són capaços d'incorporar-se en un projecte col·lectiu. Que això segur que els genera en un moment o altre alguna incomoditat, però que era molt conscient de la necessitat d'instruments d'acció col·lectiva. I això ho va demostrar tant al País Basc com al País Valencià, com a Catalunya mateix. Per tot això, avui el trobem a faltar, ens el van arrabassar perquè era un home perillós. Era un home perillós perquè volia convèncer. Era un home perillós perquè defensava la paraula. Era un home perillós perquè defensava el diàleg, fins i tot amb aquells que l'amenaçaven. I realment, d'ell es podria dir, en castellà s'utilitza l'expressió Ernest tiene peligro, però era un perill absolutament constructiu. Era un perill a vegades volcànic perquè li agradava conèixer. Alguns han dit a vegades que era tafaner. A mi m'agrada més curiós, perquè tafaner pot semblar a l'intent de conèixer coses ocultes o menors. I, en canvi, l'Ernest probablement el que era un savi. Era un savi autodidacta, era un home que volia saber, que es va voler comprometre, que va lluitar
que va sofrir, que va morir, però al final, diguem-ho clar, ha vençut. L'Ernest ha vençut fins i tot aquells que el van matar. Ha vençut perquè les seves idees eren moralment superiors, perquè realment el valor del diàleg, de que la política havia de ser capaç de portar a les institucions qualsevol mena de conflicte, finalment s'ha imposat, feliçment s'ha imposat. Per tant, l'Ernest l'enyorem, però avui ocupa un lloc d'honor en el panteó dels guanyadors, perquè estava, no m'agrada gaire l'expressió, però en el seu cas crec que sí que es pot utilitzar en el costat correcte de la història. Vull agrair a la Fundació Campalans aquest motiu de trobada entre tots i totes nosaltres pel millor dels motius, que és recordar l'Ernest i mantenir viu el seu exemple, la seva aportació, el seu tarannà i el seu mestratge, que serà, com us deia, permanent. Moltíssimes gràcies. Bé, gràcies, Miquel. Amb la teva intervenció posaríem punt i final a aquest acte d'homenatge a l'Ernest Lluch en els 20 anys després del seu assassinat, que ha servit per expressar sentiments, com ens deia el Joan Major, també per reivindicar, com no, la memòria de l'Ernest i el seu llegat. Gràcies a tots els participants, en primer lloc al Joan Major i a la Fundació Ernest Lluch per la seva col·laboració, a la Laia, a la Cristina, a la Sandra, al Salvador, al Miquel i també als nostres anfitrions del Palau Macaya i a totes les persones que heu pogut seguir l'acte per internet. Bona nit.